Hola, bona tarda. No sé què us sembla a vosaltres, però per mi no hi ha estiu sense gelat. I avui justament estic aquí en una geladeria, concretament la geladeria Xixona de Reus, i m'acompanya la seva responsable, la Núria. Molt bona tarda, Núria. Hola, bona tarda. I hem vingut a parlar, ara que ja comença la temporada de gelats, comença a fer més calor, del concurs que des de fa uns anys tira endavant aquesta geladeria per escollir, en certa manera, el gelat de l'estiu. No podríem dir que enguany ha guanyat el gelat de la somera, que ara la Núria ens explicarà ben bé en què, de què, quin sabor té. Com ha funcionat aquest concurs per, no, des del començament fins a acabar tenint aquest gelat tan especial? Doncs mira, cada any, com bé has dit, proposem a la gent per xarxes socials que ens expliquin quin gelat els agradaria menjar durant l'estiu. La gent fa propostes, nosaltres mirem quines són les viables i després doncs, tenim el gelat una setmana a la botiga amb un full de tast i la gent valora els gelats. I el gelat més votat és el que després el tindrem durant tota la temporada d'estiu. Aquest any va ser molt particular perquè ens va venir la gent de la Somera, que des d'aquí els envieu una gran salutació, que ens hem fet molt amics. Doncs ens van venir a dir que volien un gelat que fos el gelat de la Somera i li van preguntar com havia de ser aquest gelat. I ens van dir que havia de ser un gelat divertit i que si pogués ser amb maduixa i xocolata. I vam anar donant toms, allò de la maduixa i la xocolata vam pensar que potser ho podíem desenvolupar més i sobretot amb el tema de que fos divertit, no? Una cosa divertida que pot ser. Llavors vam pensar gelat, un gelat que portés petaceta, no? que recordés com a la festa major, com els focs d'artifici, una cosa així. Però després vam veure que petaceta amb la humitat no funciona. Bueno, vam anar fent diferents proves i així, vam pensar també de crispetes, i al final, com portem ja uns anys que estem fent molts gelats sense gluten, vam pensar, per què no traiem un altre gelat que sigui sense gluten, que faci crec-crec, que això sempre és divertit, no? I que tingui els colors de la somera. Llavors aquí va venir el gelat de pastís de fruites del bosc, que és el que hem fet, que és de color així lila vermellós, no? I també aquest color de la vainilla, que també la somera també porta aquests colors, no? I després el crumble, que fa aquest crunchy, no? que el fa divertit. I la gent de la Somera, doncs, bueno, els hi va agradar molt, va córrer la veu per Reus i bueno, és l'any que més tastos hem fet i que més feina hem tingut per comptar-los, clar, i va arrasar, vull dir, que molt bé. És que el fet que el pare estigui relacionat amb la festa major i més la somera, que és un element del bestiari que es va inaugurar, per dir-ho d'alguna manera, l'any passat encara potser fa que la gent tingui més ganes de venir, no? Sí, tant. I a més, la gent de la somera és una gent super implicada i que ho dona tot per la somera, per donar-se a conèixer. I no sé, ha sigut molt especial, la veritat. De fet, quan va sortir el gelat, quan vam dir, bueno, a partir d'ara ja traiem el gelat de l'estiu, doncs van venir i ens van fer una ballada a les dues botigues, que va ser idea d'ells, i supermacos i superbé, no sé, molt contents. El gelat aquest ja fa festa des del principi, saps? Que molt guai. I una cosa molt interessant, i és que has comentat que sense gluten. No sé si per vosaltres a l'hora d'elaborar-lo és una dificultat encara més gran, però alhora té un valor perquè el pot menjar més gent. Sí, però ja, bueno, nosaltres ja quan planifiquem la feina a l'obrador, doncs sempre doncs fem moltes neteges en profunditat i tot això perquè no hi hagi contaminació creuada, i llavors doncs sí, clar, el dia que es fa el gelat de somera no es fan gelats amb gluten, això està clar. I bueno, ja estem bastant adaptats, eh? També fem moltes analítiques per veure que realment... Jo sempre dic que les analítiques és l'examen final del gelat, no? Si l'analítica et surt bé, que no hi ha traces de gluten ni res, i la micro està bé i tot, és que tot el procés que hi ha al darrere, els exàmens parcials estan bé, no? És a dir, que els gelats també es fan analítiques com les persones, no? I tant, és que s'han de fer. Clar, seguretat alimentària, això és bàsic. I tant. I tira una miqueta enrere, perquè al principi de l'explicació, no, quan parlaves de que és la gent qui proposa aquests sabors de gelat, has dit que els que tireu endavant són els més viables. Això és perquè a través de xarxes rebeu combinacions curioses com a mínim, no? Sí, sí, i tant. Sí. Com gelat amb peix, una vegada ens van dir, o bueno, el de gazpacho ens ho han dit enguany, però el de gazpacho nosaltres el vam fer un any, però no va tenir èxit, tal qual, saps? Llavors, crec que ha sigut enguany que ens ho han proposat, ja no ho hem fet perquè ja... I és experiència que ja vam fer nosaltres, saps? Que ja està feta, però sí.
quin és el sabor de gelat que ara mateix teniu aquí a la geladeria que consideris més estrany o més fora de l'habitual, no fora d'aquests maduixa, xocolata, nata? Doncs mira, el de formatge de cabra, per exemple, no? Que això va sortir arran d'un ganxet pinxo, que nosaltres abans participàvem a la ganxet pinxo i clar, havíem de pensar un gelat que fos salat perquè li combinés amb la cervesa. Llavors vam fer uns pinxos que li vam posar gelat de mascarpone, de formatge de cabra i de formatge blau. I d'aquests tres gelats, al final el que s'ha acabat mantenint a la vitrina, més enllà de la ganxet pinxo, ha sigut el de formatge de cabra. Que és una mica la idea amb el concurs, no? Si durant tot l'estiu el gelat enguany de la Somera triomfa com sembla que ho està fent, la intenció és que es quedi com un fixe, exacte, no? Exacte, que es quedi a la vitrina, exacte. I ara, o sigui, fora del concurs, perquè abans la Núria i jo estàvem parlant una miqueta, només vull fer un breu incís, perquè és que la Núria m'ha comentat que és la cinquena generació de la seva família de... Com es diu? Geladers? Gelaters? Sí, en valencià és gelaors. Sí, gelaters, geladers. I res, no sé què significa això per tu, no? Veure que és un negoci que porta tants anys i que pot seguir com el llegat dels teus pares, dels teus avis i dels teus besavis. Bueno, per mi és una gran responsabilitat. Jo sóc la cinquena de torroners i la tercera de gelaters. Però bueno, igualment, de les dues coses és un ofici que jo me'n sento molt orgullosa i molt contenta perquè nosaltres estem en els moments que la gent s'ho passa bé. Llavors això és una cosa superbonica. Vull dir, la gent normalment ve aquí a la botiga per estar contenta, no? Ha tingut un dia dolent, ve i amb una terrina ho arregla. Ve, t'explica el problema, puau, l'abocat. Nosaltres no anem de fer res del seu problema perquè potser ni la coneixem a la persona i la persona marxa contenta, saps? Llavors, i arran de la pandèmia, del que va passar amb la pandèmia, jo la pandèmia em pensava que després la gent no voldria sortir, que tindria por i tot, i el meu marit, que és de Palestina, clar, i que porto uns anys aquí vivint, em deia, home, Núria, diu, aquí la gent és molt de la festa. I jo, però que no veus que és una pandèmia mundial que moriremos todos, saps? I llavors com entraran? I sí, sí, es van fer, com a tota l'hostaleria, unes cues impressionants. Llavors em vaig adonar que el nostre ofici és més important del que jo em pensava, no? Que a la gent li fa falta les bars o li fa falta estar alegre i menjar coses bones, no? A més, procurem, com som tan antics i venim d'on venim, doncs procurem que tenim moltes coses, que no totes, tant de bo poder ser, no? Que siguin de proximitat, saps? I això també té un valor d'economia circular, de sostenibilitat ambiental, i jo estic molt contenta, sí, sí, jo me'n sento molt orgullosa. Doncs ja ho sabeu, a part des d'ahir, que ja el tenim aquí, que el podem provar i durant tot l'estiu i tant de bo, durant més de temps, podeu venir a provar aquí el gelat de la Somera, la geladeria Xixona, que a part, ara que s'acosta Sant Pere, és el moment perfecte, no? Primer passar aquí, agafar el gelat i després anar a veure la Somera ballant pels carrers de Reus, no? Doncs moltíssimes gràcies a la Núria, que és la responsable d'aquí de la geladeria. Que us vingui un estiu estressant, esperem, no? Sí, crec que sí. I res més. Amb vosaltres ens veurem a la propera furgó. Adeu, adeu!